Estem baixant de les plantacions de te per un camí i estic acoronat. Fa molta por. El problema del sobrepès continua sent evident. En quant al terreny es desnivella, el cotxe toca en terra. Tira per atrás, tira per atrás. Haz la curva más abierta, si puedes. Vas bien. Vas bien, perfecto. Vale, perfecto. Tot i això, aconsegueixen superar el camí i continuen el viatge en direcció a la frontera amb Geòrgia.